Nosaltres, tot ve d'una conversa en algun bar de Gràcia, alguna terrasseta, i de parlar, de fer alguna cosa de teatre, però fer alguna nostra. O sigui, no, ja no haver de dependre de drets d'autor, d'altres autories, crear tot un espectacle que des del principi fins al final fos creació nostra. Poder treballar des de nosaltres, a partir de nosaltres, des de coses que ens fossin properes. I la companyia neix de la voluntat de fer aquest espectacle, que ha acabat sent del que mengen les bèsties, però ja neix amb aquesta voluntat, amb aquest sentit. La idea temàtica en si va néixer, bueno, una mica un sentiment social que tenim d'estar disconformes amb les feines que tenim, amb la vida de la ciutat, etc. I d'un pla que tenia jo, que sempre vaig comentant, d'anar-nos a viure al camp tots i muntar un hort, etc. I el que és la història en si és una mica autobiogràfica per part d'una de les actrius, la Carolina, i jo mateix, que és la meva parella, del procés real d'acompanyar la seva mare mentre es moria. I amb la combinació de les dues, doncs, ja ho vam anar elaborant entre tots. No, Dolors! No em diguis Dolors! Però doncs, la base és bastant autobiogràfica. Ara estem els 4 diumenges d'octubre a Porta 4, vam estrenar diumenge passat i estem, crec que és 13, 20 i 27, són els que falten de diumenges, a Porta 4, a Plaça de la Virreina Gràcia. Després, el 14 de novembre, estem al Centre Cívic de Drassanes, que és un dijous. De moment, aquests són els dies que estem a Barcelona, i després, de cara a desembre, a gener, estem començant a mirar per fer bolos fora de la ciutat. Ja, però no sé, he estat pensant... Nous projectes com a projecte no en tenim cap. Però sí que hem treballat molt bé tots quatre, no ens hem trepitjat, etc. Per tant, crec que la voluntat, bueno, parlo sense haver-ho parlat entre nosaltres, però crec que la voluntat de seguir junts hi és, i el projecte concret no, però la línia seguiria sent la mateixa, no? Fer un projecte que sigui nostre, personal, amb els nostres recursos, com deia l'Oriol, sense buscar el negoci, que si surt endavant, però això, fer-ho nostre i fer-ho encarat a que el projecte ens sembli sòlid i una voluntat artística. De fet, encara hi ha els columpis. Els gronxadors els va fer el pare. Ah. Tocava-les. Ara podem tocar-lo encara. Bueno, estrena... Jo, com que era la meva primera estrena al món teatral, ells ja tenen més experiència amb el col·legi i coses així, no sabia què esperar-ne, per tant tampoc no et puc dir si s'han complert o no les expectatives, però sí que em va sorprendre que hi havia força gent, em va sorprendre que la gent entengués molt bé l'obra, que no ho teníem molt clar, i bé, contents. Hi havia evidentment coses que s'havien de rodar més, coses que aniran sortint en properes funcions, però bé. Plens i digerint un munt d'energia que els duraria dies i setmanes. Home, la dinàmica és bastant autodestructiva. No sé, jo penso que, i més la gent jove que estem començant a fer tot això, hem de... No sé si aspirar a entrar en aquests circuits actuals és bo. Jo crec que la solució és reinventar-se. Perquè sales desorbitades a preus desorbitats, jo crec que està demostrat i es demostrarà en breu que no són sostenibles. I si les sales, el que teòricament s'anomenen sales alternatives, cada vegada estan buscant més el pas a un públic comercial o a un públic que pagui per la sala i no per l'espectacle, no sé, tampoc penso que sigui interessant. Llavors crec que hem de reinventar-nos, pensar en nous espais i noves maneres de fer teatre, noves formes. Serà fotut, però jo crec que per la qualitat dels espectacles que puguin sortir és més interessant. Intentar com desvincular el fet del teatre amb el negoci, que és el que està passant ara, i és el que atenta, jo crec, més directament en contra de l'art. I això és el que està fent que la situació sigui així, perquè es pensa en el teatre com una manera de fer diners de formes empresarials i no de forma artística. Hem trucat a moltíssimes portes, moltíssimes. Hem enviat dossiers, hem trucat. Porta 4 ens va respondre realment aviat i ens van posar moltes facilitats. Però realment no és fàcil trobar un espai per estar en un espectacle fet per gent de nova fornada. És, de fet, bastant complicat i, de fet, les poques opcions que hi havia cada cop són menys. I cada cop la gent es busca més la seva oportunitat per ell mateix. I és d'agrair que hi hagi espais com el que estem nosaltres que realment apostin per noves dramatúrgies i nous espectacles, però realment és molt complicat.